¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Quatre minuts i tres quarts de dues del migdia. Esteu escoltant RAC1. Això és la segona hora i els divendres ens endinsem amb tot el perill que comporta el món de Forocoches amb en Jair Domínguez. Tema polèmic avui. Es titula Mear en el lavabo. Però, escolteu, què? Mear en el lavabo, com tothom. Molt, pensant, em sembla, no? Molt bé, molt assenyat per part seva. No. Pixa, quan diu lavabo vol dir pica. Ai! Clar, és que és el lavabo. L'altre és el vàter. La taza, sí, sí, del vàter. Sí, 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 senyor, molt bé, però aquí, clar, diguem lavabo qualsevol cosa, eh? És una metonímia, no sé, ara no me'n recordo. Entenc, sí, que una catàfora, seran... una catàfora. Catàfora. No sé, una catàfora, això, sí. Entenc que només estem parlant d'homes. Oh, a veure... Sí, sí, Candela, sí, sí, tranquil·la, tranquil·la. Només hi ha, han entrat machos aquí. Perquè a parlar. Perquè hi ha senyores, no?, a Forocoches. Sí, alguna n'hi ha, alguna n'hi ha. I simpàtiques, també. Sí, sí, bona gent. Escolteu, el tio que ha penjat això diu, s'explica, diu, si lo probáis, repetiréis. Son todo ventajas. Comodidad, no tienes que estar apuntando. Higiene, no se te van gotas fuera. Económico, gasta menos agua que la cisterna. Menos ruido, no hay que usar la cisterna. Después de mear, se lava el lavabo. Hace 2 años que no meo en un váter. Probadlo. No, clar, a veure, té part de raó. Si després et rentes, sí, sí, les mans amb sabó, amb aquells mateixos sabors, neteja tot, no? Sí, perquè si sí, fas pipi, si fas una altra cosa, és una mica complicat. A veure, clar, el primer forero que ha comentat afegeix avantatges, diu... Aparte de que te puedes lavar el nabo. O sigui, li estan seguint la corda, eh? Sí, sí, però llavors ja, per això hi ha el bidet, no? Sí, sí, clar, en teoria, una altra... Li han seguit molta estona, li han seguit el rotllo, eh? Atenció. El més, del nabo. Més avançat. El del nabo, no. Un altre que ha entrat. Dos senyors que diuen el mateix. Un ha entrat i ha dit... Lo mejor es apoyar los cojones en el mármol fresquito y sentirte libre mientras meas. Però no s'estrunca, si notes molt de fred de cop, no? O... Sí, cau tot. No, ell diu fresquito. Fresquito tampoc, clar, és congelat, eh? No, el fantasma, aquest, el fresquito. El fresquito, no, fresquito. Fresquito, quasi. Fresquito. El fresquito és com un gelat picant, no? No, era una piruleta. Sí, el fresquito, sí, un dit de piruleta que sucaves amb sidral. Bueno, doncs tot això allà a la pica del lavabo. Sí, i feu amb el caramel, lo de sucar en sidral. Millor, eh? Tot i que sempre s'acabava escurant amb el dit, eh? Amb el dit propi, vull dir. Sí. No, amb el dit d'un senyor. Ai, no. Perdoni, pot passar el dit per aquesta bosseta, que vull escurar el sidral? El botiguer que t'ho ha venut. Un altre senyor diu lo mateix, diu... ¿Y lo cómodo que es apoyar el salsichón sobre el mármol y no tener que sujetarlo con las manos? Hostia, gent que li pesa, eh? Sí, que sí, li fa, sí, mandra, eh? I tenen una riquesa de llenguatge i de sinònims per definir molt el membre viril. M'agrada molt el salsichón. Millor salsichón que sacallona, eh? Sí, home, això que sempre. Que hi ha gent... Bueno, escolta, hi ha... Aviam, dues persones que diuen coses inquietants. Per exemple, un que diu... ¿Qué peso me quitas de encima? Creía que era el único. Que feia això, no? No, i no és l'únic que ha dit això, eh? Un altre que diu... Si lo pruebas, ya no hay vuelta atrás. Mi mujer ya lo ha aceptado. Ja està acostumada a veure-la allà, a la pica, diu, està fent que entris i trobes el tio amb el salivi a un mig cul pixant, sí, allà. Que no s'enganyi, està preparant la demanda de divorci. Eh? Suposo que sí, o que s'estimen realment molt, sí, eh? T'estima molt la teva parella si et deixa fer pipí a la pica del lavabo. I ho té assumit i ho accepta. Per favor. Un altre home diu... Sí, es lo mejor, pero más vale no acostumbrarse para no acabar perdiendo el seny y los valors y volverte un puto loco, jajaja. Ja, ja. Hosti, no, ha aparegut aquí seny i valor. Seny i valor, seny i valor, m'agrada, sí, sí, molt. Un altre senyor que fa servir una paraula meravellosa, diu... Vaya jumeque tiene que haber en tu baño, su hermano. Jumeque, eh? Jumeque, què deu voler dir? Té com un ambient hostil. Ah, d'acord, molt bé. Sí. La millor resposta que he llegit... Ai. Atenció, em dóna molt que pensar, diu... He de decir... que en el trabajo al principio les chocaba un poco a los compañeros. Home, si és un lavabo d'aquests compartits, ha de fer molta cosa trobar-te algú... No? Però era la primera part de la frase, però acaba dient, pero ande yo caliente... La gent. És veritat, perquè a vegades estan tots els lavabos de paret ocupats, sí, i quan, sí, tens moltes ganes, doncs hi ha gent que entra al de minusvàlids. No, perquè aquell és pel minusvàlids. Sí, sí, està, sí, bé, sí, mira, sí, aprofites la pica, sí, sí, i allà, a obrar. Bueno, a obrar. Obrar, sí, aguas menores. Obrar menor, obra menor, has de pagar menys a l'Ajuntament. Sí, no hi ha tant d'impost. Hi havia molta gent dient-li guarro en aquest tio, i un altre senyor entra i diu, lavarse los dientes en el lavabo es infinitamente más cerdo que mear en él. En la salida
saliva hay bacterias de todo tipo y la orina es un líquido estéril. De hecho, puede ser menos higiénico abrir el grifo del agua en el lavabo que mear en el lavabo. Carai, molt interessant aquesta aportació. Pues, molt, molt. Una altra que també ho defensa diu... ¿Qué decís de olores? Pues si nos ponemos así también es asqueroso vomitar. ¿O es que vosotros vomitáis en el váter? I clar, entre home, tothom a dir, bueno, coño, ¿dónde vamos doncs a vomitar? Sí, normalment. Home, però... vomitar la pica sí que és fastigós, que després has d'anar allà... És que a més et pots esquitxar. No parlem, que hi ha gent dinant... Sí, disculpeu. I només queden dos missatges, un d'ells, el que més m'ha agradat, perquè fa pensar molt, diu... No hay peor olor de meau que el de los espárragos y el de los Kellogg's de la rana. Què dius ara? Jo no ho sabia. Els smacks de Kellogg's? Els smacks de Kellogg's. Ah, sí? Sí, Xavi. Ai, doncs jo no esmorzo cada dia i no ho he notat, això. Escolta... A veure si estic malament de la pituitària, no em sento les dues. O del pitu. També, d'un dels dos llocs, m'ho hauré de fer mirar. Va, acabem de manera... Mentre no sigui de color fos. Podem fer dues coses, o ho deixem aquí i sí. Quedem tan amics, o sí. Llegeixo l'últim missatge. És aquell, és aquell ja que està. Rebenta la conversa. Ja està. Ja nens, que m'he trobat avui, els nens de l'escola Soliven de Vilafant, que sí. Han dit que escoltarien el programa, si llegeixo jo, em cau una demanda. Veure, doncs, però, que no ho escoltin ara, això. Que no ho escoltin, que es tapin les orelles, perquè un tio ha entrat i ha dit... Yo meo dentro del coño de tu madre. Ai, per favor, perquè no era el tema, és que no veritat, tema, sempre no hi ha algú aquí, el moderador ha fallat, hauria d'eliminar aquest missatge. Mira, no, és que no n'hi ha aquesta la gràcia. Estàs d'un gruller últimament. Escolta, que no he sigut jo, que estava escrit. Que estava escrit allà, jo sóc un mer missatger. Clar, ell només transmet el que trobem cada setmana a Foro Cotxes. Violència verbal. I Foro Cotxes és així, que té així. Un mal final. Sí, nois, què hi farem? Gràcies, Jair. A vosaltres. Què et passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?